El veganisme sota la lupa. És un article d'Arantxa García que es fa les preguntes correctes, crec, per persones que s'interessin per primer cop pel veganisme o vulguin saber més. Jo crec que potser hi ha un punt al tema de la transició a nivell laboral, si els productors o els ganaders es quedaran sense feina, doncs una mica no crec que sigui així. De fet, els principals productors de begudes vegetals són productors de llet de vaca, o sigui, hi ha una transició i no crec que ara mateix el veganisme creixi tant com per que hi hagi un perill, ¿vale? Sí que es fa preguntes sobre les vitamines, les carències, posa sobre advertència, està bé. Bueno, parla de dieta ben planificada, igual que una dieta omnívora. I sobre els estudis que es mencionen on es barreja com a veggie, vegetarià, vegà i flexitarià, doncs home, no són dades seves, són d'estudis. Però jo criticaria una mica inflar les dades, tampoc crec que sigui bo.